un de cada quatre infants de Catalunya viu en situació de pobresa o de risc d'exclusió social. No té garantit 3 àpats al dia i una dieta equilibrada per motius econòmics. Dades Save the Children 2015. Les beques menjador escolar que s'atorguen a nivell municipal només cobreixen el període del curs escolar. Durant el mes de juliol, les ajudes econòmiques per realitzar campus esportius i de lleure a la ciutat cobreixen 2 setmanes. A l'agost no existeix un recurs que promogui activitats esportives de lleure i educatives amb servei de menjador pels infants i famílies dels barris més vulnerables. L'any 2014 s'inicia, amb el suport de la Fundació Pròbites i de l'Institut Municipal de Serveis Socials, el projecte Temps de Joc a 3 nuclis diferents de la ciutat i de l'àrea metropolitana. Temps de Joc es desenvolupa en aquells barris que presenten els indicadors econòmics i socials més baixos. El 2015 s'ha celebrat la segona edició de Temps de Joc als districtes de Sant Martí, Sant Andreu i Nou Barris. El suport econòmic de Pròbites i l'Institut Municipal de Serveis Socials aquest any s'hi ha sumat al suport econòmic de l'obra social La Caixa. Durant aquesta edició s'ha treballat per assolir els objectius principals del programa: donar resposta a les necessitats alimentàries, educatives i de lleure, fomentar una cultura d'hàbits saludables dels nens i nenes i de les seves famílies i, finalment, promoure a través del PRPS un programa de responsabilitat personal i social. Temps de Joc, durant el 2015, ha abraçat 210 nens i nenes i les seves respectives famílies. El programa ha contribuït a que tots aquests nuclis familiars hagin pogut accedir a un dret, un negoci digne, en tots els sentits. El projecte de la FEB, Temps de Joc, encaixa amb un dels objectius de la Fundació, que és apostar pels casals durant el mes d'agost, que és un període en què l'oferta de casals és minoritària, malgrat les necessitats persisteixen. El temps de joc l'estem utilitzant com una eina socioeducativa on es treballen diferents valors en diferents nivells i on els monitors són una part molt important de treball tant amb els nens com amb les seves famílies per donar una resposta integradora i que aquests nens puguin aplicar tots els coneixements a nivell d'hàbits saludables, d'higiene, tant a les seves cases com a l'escola com als seus amics. Sí, el campus es un recurso muy necesario, sobre todo en este mes, porque es un mes demasiado complicado para que nosotros, las personas que trabajamos y sobre todo madres solteras, podamos tener alguna ayuda. Entonces, esto es una ayuda fundamental para nosotros. Aquest projecte té com a principals objectius donar cobertura educativa a través de l'esport i del lleure i donar cobertura alimentària a aquells infants d'aquelles famílies que estan vinculades a serveis socials. Des de Serveis Socials valorem com a punt fort poder mantenir contacte amb els professionals del casal durant tot el mes. En el campus fem molts jocs de d'esports, bàsquet, futbol i tot això. I estem treballant a treballar en equip, al respecte, participar i l'aprenentatge. No és només donar una resposta a la cobertura alimentària al mes d'agost, sinó que els educadors es pensen cada activitat amb un rerefons educatiu i social que no només els nens, sinó també les famílies, poden després identificar en el dia a dia a casa seva. L'objectiu del programa és disminuir el risc de malnutrició, tant per excés com per defecte, dels menors en risc d'exclusió social.
però també pretén millorar el benestar físic, psíquic i emocional d'aquests menors. Dins de la programació de cada campus es realitza un treball especial en valors a través de la metodologia PRPS, el programa de responsabilitat personal i social, i també es realitzen tallers d'hàbits saludables tant amb els infants com amb les famílies. Me divierto con mis amigos y lo que más me gusta es jugar a fútbol, al básquet, a todo. Mis hijos me explican mucho lo que hacen aquí en el campus. Luego llegan a casa, mamá, hay que cepillarse los dientes, hay que poner la mesa, hay que escuchar, o sea, y a los yayos también les dicen. Ellos van explicando todo lo que hacen, la verdad. Estoy muy contenta, muy contenta. El repte de futur del programa Temps de Joc és el de consolidar-se cada estiu donant resposta a les necessitats de les famílies i infants en risc d'exclusió social, aplegant en una mateixa plataforma la iniciativa pública i privada.